BDSM. 4 lletres que per a algunes persones són sinònim de plaer, per d'altres de misteri i per moltes encara d'allò prohibit i desconegut. Allò que no s'anomena en veu alta, per poder ser jutjats o simplement per pudor. Avui parlarem de dominació i submissió, de consens i de pràctiques que no tenen res a veure amb la violència, però sí amb les relacions de poder. Revisarem conceptes sovint incompresos i mites que encara arrosseguem, i aquella idea que el BDSM és cosa de gent rara, perversa o aliena al sexe que erròniament anomenem normal, com si això existís. Perquè al cap i a la fi, el llenguatge pot donar-te llibertat o lligar-te més fort que unes manilles. Avui cardem amb el BDSM. Comencem. I ara sóc addicte al clímax, em sento atret per tot el que és efímer. Si de veritat aquest món s'està acabant, millor que ens pilla tots follant. I és que ara depèn del clímax, estic viciat a tot el que és efímer. Si el que ens espera és la fi del món, que arribi ja. Nosaltres, Cardem Cat. Ja, no? Laura, què tal? Hola. Bon any. Bon any, és veritat. Què tal, com estàs? Molt bé, Sí? molt bé, sí. Any nou, a veure. Vida nova. Ostres, el 2025 ha sigut intens. Déu-n'hi-do. A veure què passa amb el 2026. Segur, espero que coses bones. Sí, sempre, sempre. Segur. Sí. Aviam, què ens portes avui? Jo D'expressions? volia, abans de les expressions, Ah. volia dir una cosa. Estic molt contenta Ah, sí? perquè avui parlem de BDSM, Ah, sí. que sabeu que és un tema que hem anat arrossegant tota la primera temporada, Déu-n'hi-do. que estava jo molt interessada en parlar de BDSM perquè penso que és necessari, perquè crec que hi ha molt de tabú al voltant del tema Mhm. i que crec que hi ha el BDSM, crec que tothom té el BDSM sense saber-ho potser dins seu, Mhm. amb totes les fantasies sexuals. Estic convençuda que hi ha moltes fantasies. Potser ara la convidada ens corregeix, Mhm. o em corregeix, però crec que hi ha moltes fantasies sexuals que estan vinculades amb el món BDSM i penso que és important que en puguem parlar Mhm. i que en parlem amb normalitat. O sigui, I escoltem, però no jutgem. sí, com sempre. Per qui no se'n recordi, la temporada passada, la Laura, vinga, Sí. RQR, amb Sí, el al tema final- del BDSM, i al final avui... Ho hem aconseguit. Exacte. Sí, a més estic molt contenta perquè la convidada crec que ens explicarà coses molt Segur, interessants. això segur. Mm. Què ens portes avui, aviam? A veure, anem a anomenar alguns verbs i expressions que fan referència a cardar. Com sempre, termes patrocinats pels nostres amics de Crea Hogar. Tindreu tota la info a l'Instagram. Per exemple, verbs, empapussar. Déu-n'hi-do. Sí, és dens, sí. dens. El següent, Déu-n'hi-do també. Llandronar. Déu-n'hi-do també. Ostres, jo no sé si en una conversa on estem parlant de cardar, no, algú dirà llandronar. Vols que llandronem? Potser has de treure el diccionari i dir, espera't, mira que t'explico què és, no? Bé, però si més no és molt... Té bona sonoritat, no? Mhm. Gitar-se amb algú. Aquesta ja és Sí, més comú, no? Potser sí. més coneguda. Pitjar. Pitjar i rostollar. Rostollar és molt de camp. Sí, és molt de camp. Molt de camp. Sí, ens agrada. I Sí. després d'expressions que tenim, collir la figa, Esquiar sense neu. uau, esquiar sense neu. Aquesta Anar no a l'havia Núria sentida. No l'havia sentida mai. Fer allioli. És un clàssic? Pot És ser un que clàssic. vagi sortint la llioli... Sí, ja va sortir el primer capítol, Sí. oi? L'allioli. Sí, no sé per què tinc la sensació que anirà sortint. Ah, bueno, ja ens agrada, l'allioli, sí. com a bons catalans. Fer zuc-zuc, Bé. també. Jugar a la teva meva. Ah, vols que juguem a la teva meva? És dels que li agraden a la Xènia, segur. Sí, segur. Pasturar la marjada. Bé. Pagar un xisclet. Mm. El pagar aquest és Sí. molt de terres valencianes, Sí, pot ser? segurament, sí. Mm. Posar-la al bany Maria, Hòstia, molt culinària i molt calenta, no? també. Sí. Ai! No sé. Bé, menjar farratge, Sí. molt de camp també. Déu-n'hi-do, sí. Al tanto perquè hi ha moltes expressions i molts sinònims que fan referència a animals. Al món rural, no? Sí, al món rural, al camp, a estris, a armes... Bueno, ja ho anireu descobrint al llibre. Sí, ara en parlarem d'això. Regar la flor i l'últim... Sucar marge. No, al Sí. tanto. Sucar magre. Magre. No marge. No, Heu llegit marge no. malament. Sucar magre.
Precisament, Al tanto. ara que deies això del llibre, us presentem ja, aviam que el tenim aquí, la portada del nostre llibre, Què et sembla, Molt Laura? maco. Ensenya'l tu, va. Molt, perquè jo inicialment vaig pensar, ostres, aquest coloret rosa, potser blanc, però no. No, però ens agrada, no, ens agrada. Ara que el veiem així en físic, la veritat és que ens agrada molt, estem molt contentes Exacte. i la contraportada també. Exacte. Aquest llibre sortirà, es publicarà el 5 de febrer, ja ho podem Sí. dir. O sigui que el proper 5 de febrer ja el tindreu a totes les llibreries. Sí, Ja en ja parlarem més anirem parlant perquè tenim moltes ganes De presentar-lo. Sí, i de que el llegiu. Exacte. Passem a l'enquesta, doncs. Què hem preguntat aquesta setmana? Hem preguntat el següent. Creus que el BDSM sempre implica dolor? I les respostes van ser, generalment hi ha dolor, un 18%, hi ha pràctiques BDSM sense dolor, un 73%, la majoria, aclaparadora, i només un 9% que ha votat què és el BDSM. Bé, és un 9%, és poc, per tant la gent més o menys li deu sonar una mica el tema, és important. Home, però déu-n'hi-do aquest 73% que ha votat que hi ha pràctiques BDSM sense dolor. Doncs la gent està ben informada, Sí. no? Què et sembla si en parlem amb la nostra convidada d'avui? Em sembla genial, que ella segur que ens ho explica molt millor. Doncs va, presentem-la. Presentem-la. Aneke Necro, Hola, benvinguda. Hola. benvinguda. Directora i actriu de cinema explícit independent, estilista i dominatrix professional. Estic especialment interessada en que m'expliquis això del dominatrix. Però més endavant, més endavant. És també directora creativa del projecte Mantis Lab i autora del llibre Deseo Dissidente, les polítiques del placer, publicat el 2024. I l'hem convidada pel seu recorregut en el món BDSM. Correcte. Benvinguda. Benvinguda. Merci per convidar-me. A veure, amb la primera pregunta, Laura, què li vols fer tu? Perquè ja que portes tota la temporada anterior parlant, insistint en el Sí. tema del BDSM, què li vols preguntar? I per donar resposta al 9% Exacte. de la gent que ha votat que preguntava què era el BDSM, Aneke, et preguntem què és el BDSM i tu mateixa ens vas posar exemples o... El BDSM, bàsicament, és, entre moltes altres coses, és una subcultura. És una subcultura que neix, per desgràcia, no hi ha una investigació, no ha hagut una investigació històrica com lo suficientment profunda com per dir exactament en quin moment apareix el BDSM tal com el coneixem nosaltres, no? Però sí que està molt lligada als grups leather, no? D'Estats Units sobre els anys 40, no? Del segle XX, i de tot aquest mundillo, no? Dels motores, no? Barrejat amb la cultura gay. Però abans ja hi havia altres històries al voltant dels fetitxismes, etc. Aleshores, per mi és molt important recalcar que és una subcultura, perquè moltes vegades entenem el BDSM com pràctiques aleatòries que no tenen un per què, no? O sigui, que surten de forma espontània i no té res d'això, sinó que és una cultura, és una subcultura que s'ha anat gestant amb el pas dels segles, amb el pas dels anys, no? I fins a arribar a lo que entenem avui dia com a BDSM, amb tota l'estètica de la mazmorra, del làtex, el cuir, les botes, no? La submissió, el masoquisme, el sadisme, no? Tot això, no? Però tot això no apareix de forma espontània, sinó que és tot un moviment de moltes persones, sobretot de persones de col·lectius, del col·lectiu queer, no? De persones afrodescendents, etc., no? que han estat les persones que realment han aixecat tot aquest moviment. I ens podries posar algun exemple d'alguna pràctica BDSM així? Hi ha moltíssimes. De fet, clar, doncs jo què sé, el trampling, per exemple, tot el que és bufetades, el bondage, no sé, qualsevol pràctica que impliqui un joc de rol, o sigui, on hi ha una lluita de poders, no? O sigui, perquè a vegades es parla que hi ha una inversió de poders, jo ho vull veure o ho veig més com que hi ha aquest joc de poders, no? I hi ha com una estira i arronsa, no? De causa-efecte, no? I que té a veure pot ser amb el càstig corporal o pot ser amb un altre tipus de coses, no?
la flagel·lació, la tortura més psicològica, els jocs de rol, la momificació, etc. O sigui, pràctiques hi ha totes les que vulguis i més. Perquè, a més, si hi ha una cosa que ens agrada a la gent del mundillo és posar noms a les coses. Exacte. Tenim una mica d'obsessió, tenim una mica de problema amb això. D'etiquetar-ho tot. I precisament que dius això de les etiquetes, torno a recordar el nostre llibre, Cardem en català, on hi ha un capítol dedicat al BDSM. Com no podia ser d'una altra manera. Exacte. El teu capítol preferit, segur. Aviam, Mònica, jo et volia preguntar, com creus que la nostra cultura i les normes socials establertes han influït en la manera com entenem i expressem el desig i el plaer? Doncs moltíssim. Bueno, crec que salta a la vista. No és una novetat que des de les primeres civilitzacions occidentals sempre ha hagut un discurs de les èlits culturals, socials, polítiques i religioses, etc., no? que per sostenir els seus privilegis han tingut que crear una sèrie de discursos que els justifiquen, no? Que hi ha unes persones que estan aquí i unes persones que estan aquí. No? Amb el sexe passat i el desig ha passat exactament el mateix, és a dir, com fas que les persones, un control de natalitat, com fas un control dels cossos de les persones si no és a través del desig, entre moltes altres coses, però aquí estem parlant de follar, no? Aleshores, doncs amb això totalment, i això ho hem anat arrastrant i ho seguim arrastrant, i per tant, bàsicament el que ha creat és que hi ha unes idees sobre naturalitat o sobre normalitat, no? En contraposició de tot el contrari, no? De tot el que són perversions, de tot el que són desviaments, no? D'aquestes idees sobre la naturalitat i sobre la normalitat. Per això moltes vegades jo insisteixo, no? Sobretot amb el BDSM i amb la part com més kinky del desig, de no voler normalitzar res, per favor. O sigui, jo no vull normalitzar el BDSM, vull que es pugui parlar tranquil·lament, no? I que ningú es senti malament per tenir un desig o altre, però crec que la paraula mai ha de ser normalitzar. S'ha de buscar una altra manera de dir-ho, perquè crec que és un error, no? O sigui, seria voler intentar que el BDSM entrés a la heteronormativitat, no? A totes aquestes idees de les relacions, de l'amor i del desig, una altra vegada dins d'unes idees que a mi ja em semblen com molt anacròniques. Sí, que volem evitar totalment. Per favor. Sí. Però que en puguem parlar, com a mínim, sí, no? ostres, Si mai has tingut una fantasia sexual relacionada amb el BDSM, que no et faci vergonya poder-ho comentar. Sí, però això no crec que sigui normalitzar, sinó que crec que la gent ha d'entendre que hi ha molts tipus de desitjos diferents que et poden agradar o no, pots estar d'acord o no, els pots entendre o no, però que existeixen i no deixaran d'existir perquè tu no els consideris, no? Aleshores, crec que això és una cosa i normalitzar implica adaptació, no? Implica adaptar totes aquestes subcultures que, si s'han preservat tant i tan bé, han sigut precisament per aquest hermetisme i per la lluita que hi ha hagut per no normalitzar-ho, no? I últimament, en les últimes dècades, s'està veient molt precisament aquesta normalització del BDSM, que el que ha portat és que s'estigui tornant super heteronormatiu, super avorrit, super vainilla. Potser ho dius per sèries que han fet o pel·lícules que han fet, que n'han parlat. En general, l'escena està molt potxa. Tot va començar una mica amb les 50 ombres de Sí, pot ser, no? Pot ser? Sí. Jo no soc tan crítica amb 50 sombres de Grey, és un tostón. No, o sigui, no m'agrada, evidentment, no, i crec que hi ha moltes red flags i molts problemes tant amb els llibres com amb les pel·lícules. A les pel·lícules he de dir que la química entre els actors és nul·la. No, bueno, és una tristor. És una tristor molt forta. Però acabem ja amb aquest patiment, sí. Però independentment de la meva opinió personal, que s'obri, no, a un públic més mainstream unes pràctiques que si a algú li serveixen endavant, no em sembla malament. Per mi el problema és quan després s'intenten utilitzar... és quan després l'heteronorma, no, i el mainstream ho vol agafar, no, per treure-li tota la càrrega simbòlica, tota la càrrega de lluita, no, de lo queer, tota la lluita feminista, no? Perquè també les lesbianes en els anys 70, no? En aquestes assemblees feministes també van parlar moltíssim sobre el BDSM, no? I sobre l'Ubuig i sobre tot això
que ara s'està com diluint totalment i crec que ho hem de recuperar i reivindicar i que les persones, no, que entren al BDSM, que poden entrar per on vulguin i com vulguin, i jo me n'alegro moltíssim, ho facin entenent que és una subcultura i que té una història darrere, no? I que és una història que pertany a les persones que han estat als marges, treballadores sexuals, persones neurodivergents, persones en situació de pobresa, persones del col·lectiu queer, etc etc etc. Molt interessant. Et sembla que juguem ara a mite o realitat? Vinga. Sobre BDSM? I Vols tant. començar tu, Laura? Vinga. El BDSM el practiquen persones desviades o amb una malaltia mental. Fatal, fatal. Mitíssim, no? Mitíssim, sí. No, i a més és una cosa que fa molt de mal, no? Totes aquestes idees higienistes, no? O neohigienistes sobre la perversió, sobre la sexualitat. No? És tornar a insistir en que hi ha una sexualitat que és bona i que és l'acceptada, que és i tal, no? Versus una cosa que és com una depravació i tal. I això l'únic que porta és a moltíssima frustració, a la persecució de persones, d'espais, és fatal. Per això dèiem, no? Bueno, ho deia jo especialment, no? El fet de que en puguem parlar. O sigui, que realment es digui, ostres, anem a explicar què és això per qui no ho sàpiga o per qui tingui una idea que és equivocada, com a mínim que quedi més clara. Sí, sí, evidentment. Següent, totes les pràctiques BDSM inclouen dolor. És un mite. És un mite, també. Sí, és un mite. Hi ha moltíssimes pràctiques que tenen molt més a veure amb la humillació verbal, per exemple, no? O poden tenir a veure amb un control, inclús amb un control financer, no? Hi ha persones que el que busquen és el control, que una altra persona tingui accés als seus diners i els controli, no? Amb una pràctica com molt més mental, per exemple. Un terrorisme psicològic, Sí, és heavy. No, però aquestes pràctiques són molt més comuns del que ens pensem. No sempre és la fusta, les manilles, no sé què, no? Que moltes vegades... Tot això que tenim per aquí posat. Sí, que hi ha gent que a vegades em diu és que jo no tinc tot això, jo no... Bueno, no preocupis, no fa falta. No és necessari. La imaginació t'obre moltes portes. La següent. La següent afirmació ens dirà si és mite o realitat. El BDSM és perillós per defecte i no es pot practicar de manera segura. Sí i no. És a dir, sempre qualsevol tipus de sexualitat implica un risc, tant emocional com físic. És a dir, pots estar follant tranquil·lament i se't trenca un preservatiu, pots estar follant tranquil·lament i se't cau una estanteria al cap. Vull dir, no? I a més estàs compartint una intimitat amb una altra persona, vull dir que el risc zero no existeix amb res. Bueno, ni amb el sexe ni amb qualsevol interacció amb una altra persona, de forma íntima o més o menys íntima, el que sigui. I amb el BDSM hi ha certs riscos que s'han d'assumir més, tant riscos físics com emocionals. Primer perquè estàs compartint un espai i un moment que per desgràcia segueix sent molt tabú. Per tant, hi ha moltes persones que dins del BDSM busquen molt la intimitat i busquen molt portar-ho de forma gairebé secreta. Per tant, exposar-se significa estar en una situació molt vulnerable. I, evidentment, hi ha riscos físics. És a dir, jo amb un flogger m'equivoco, et dono a l'ull i és un problema. Vol dir que això és una excusa per criminalitzar les pràctiques BDSM? No, per res. Vol dir que és el pitjor del món i que és molt més segur fer el missioner? No, tampoc és això. La següent pregunta, o sigui, el següent mite o realitat seria: en el BDSM hi ha espai per l'afecte o les relacions estables? Totalment. De fet, precisament perquè la intimitat és molt més exagerada, és molt més... la gent està en una situació molt més vulnerable, tant les persones que estan en una situació, no? O en un rol sumís, com les persones que estan en un rol dominant. Es generen unes energies i unes sinergies molt fortes, no? I són connexions, sobretot entre persona dominant, persona sumisa, es generen unes relacions
no sé explicar-ho exactament en paraules, però són relacions molt, molt profundes, no? Perquè acabes coneixent una cara, no? Una versió d'aquella persona que no... No és pública, Que no és segurament. gent- no només no és pública, segurament no ho és. sinó que inclús la gent que ho portem d'una manera pública o que no tenim gaires problemes, no ens mostrem així Clar. normalment. És a dir, no? O sigui, per tant, estàs entrant en una part tan personal i tan íntima. Clar. Molt profunda, no? Que Sí. és teu només, no Sí. és de ningú més. I de la persona amb la que ho estàs compartint com a Exacte. No? I molt. aleshores- Estàs com en igualtat, no? Sí. És a dir, estem compartint una cosa que només estem compartint tu i jo. Bueno, tu i I- jo, o potser bueno, estàs en o una més gent, masmorra sí. amb 50 persones més, però vull dir que es genera una intimitat molt, molt profunda, que crec que en altres àmbits, com a mínim jo, no l'he sentit. I una relació de confiança, evidentment. Clar, evidentment. Comunicació també. Sentiment de pertinença, Sí. no? També. Sí, Sí. sí, I totalment. comunicació és fonamental. Quina és la propera? Aquesta està bé. Les persones amb penis són sempre dominants i les persones amb vulva són submisses. Aquesta és fàcil. Sí. Però bueno, encara hi ha molta gent que ho pensa, inclús dins de l'escena, que els has de recordar en plan, tio, tranquil. Relaxa't. Pren una tila, dona't una volta, que et doni el sol, toca el césped i torna i ubica't una mica on estàs. Sí, per desgràcia encara passa això. I l'última és el BDSM és per persones que no gaudeixen del sexe convencional. Sexe vainilla. Hi ha molta gent que no li agrada el sexe vainilla. Realment, o sigui, tothom del BDSM són persones que no gaudeixen mai en cap condició del sexe vainilla. Evidentment, és un mite. Vull dir, no. Però hi ha molta gent que no li agrada el sexe vainilla o que no té un especial interès, com que és una cosa... Que l'avorreix, no? Sí, com que és una cosa que, bueno, en un moment donat, ok, no? anar Està bé. bé, pot anar bé, però que realment el que els excita, el que els hi posa són altres pràctiques, no? Que tenen a veure amb el kinky o amb el BDSM, no? Aleshores, bueno... Depèn, no? Depèn. Següent pregunta. Següent pregunta. Deixem ja el joc de mite o Exacte. realitat i et preguntem, com a directora i actriu de cinema independent, explica'ns en què es diferencia el cinema independent del convencional. Bé, per mi la diferència com més tangible bàsicament és les maneres de produir. És a dir, el cinema porno mainstream doncs, podria ser com el cinema, doncs, com un Netflix, no? o com una forma de produir com del cinema blockbuster. No? O sigui, es fa molt més en cadena, són productores molt més grans, on hi ha una fórmula, no? Sabem no? Hi ha gent que es dedica a fer estudis de mercat i diu això és el que es ven ara mateix, ara està de moda aquest tipus de fantasies, us ho fem. Fins que deixi d'estar de moda I passem a una altra i passem a cosa una altra després. cosa, perquè ara resulta que està més de moda. Una altra. Ha hagut una època que ha estat molt de moda el BDSM, no? I de cop tothom fotia coses de BDSM. Després la moda s'ha passat i ara tornem a no sé què, no? Al rotllo POV, no sé què, no sé modes quant. que van i venen, no? Aleshores, són productores com molt grans i que tenen pues, això, aquesta manera de produir en cadena, pràcticament. No? Seria com la manera més fàcil que tinc per explicar-ho. En canvi, les productores que són com alternatives o independents, és tot al revés. Són productores més petites, és una producció més artesanal, els temps són diferents, fas les coses que et dona la gana una mica, no? És a dir, no tenim algú que ens... O sigui, evidentment ens estem guanyant la vida, no és una... No estem fent aquí... Fent un bé per la societat també, però vull dir, evidentment... tampoc cal remunerat. romantitzar, vull dir, clar, no està remunerat totalment, és a dir, si jo sé que una producció m'ha de costar uns diners i recuperaré zero, doncs segurament no la faré, no? O la faré el dia que pugui, però no tal. I és bàsicament això, no? Com la diferència. Sí que és veritat que, a més, hi ha algunes productores dins de l'alternatiu que sí que han afegit doncs, una mirada més feminista o han afegit una mirada més queer o més inclusiva, no? Sí, com intentar això, no? Que la pornografia
abarqui més sensibilitats, abarqui més cossos i abarqui més realitats al final, perquè és que és el desig, és que és infinit, és que és qualsevol cosa que se t'ocorreixi, no? Allunyant-nos una mica d'aquest ambient, què els diries als adolescents que creuen que el que veuen al porno convencional és el que han de reproduir amb les seves parelles? Jo crec i espero que els adolescents no siguin tan extremadament tontos i tontes de creure que el que estan veient no és una ficció. Doncs Déu-n'hi-do, La gent que s'ho creu tot el que... Sí, però s'ho creuen amb altres coses, també. El tema és, mira, és que aquí hi ha dos temes. El que jo els diria i després el que diuen persones expertes i tal. No? A mi m'agrada molt llegir a la Vanessa Pousada i al Ricardo Fandiño, que són dos sexòlegs i psicòlegs especialitzats en adolescències, que parlen realment de que també que s'ha d'anar en compte i s'ha d'agafar molt amb pinces perquè realment no hi ha estudis científics reals, no?, que apoyin aquesta teoria de que els adolescents imitin, és a dir, imitin el que veuen al porno o el que veuen a qualsevol cosa, a qualsevol lloc. Això per començar. I aleshores, clar, la meva opinió, què els diria? Doncs bueno, doncs que és ficció i que tots som un equip de persones que estem treballant i ens estan pagant unes persones per estar davant de la càmera fent una sèrie de coses que han estat prèviament pactades, és a dir, que ha hagut una reunió de treball on s'ha dit, mira, escolta, et passo el guió, no sé què, això, aquesta frase a mi no, jo aquesta pràctica no la faig, vale, te canvio el guió, no sé què. És a dir, que tot el que passa està coreografiat. I no té per què ser veritat ni... És que no és veritat. Bueno, és a dir, com qualsevol altra pel·lícula de ficció. Com qualsevol altra pel·lícula de ficció, és a dir, és com veure Blade i creure... Ja, en sèrio. L'exemple. O sigui... Clar, és com si jo de cop em cregués que hi ha una societat de vampiros i tal. És a dir, com a fantasia... Sí, com a fantasia tot el que tu vulguis, però realment són actors. Jo he de dir que a vegades m'agradaria creure-ho. Però... A mi? O sigui, jo crec que s'ha de deixar l'espai de que t'ho creguis 5 minuts. Sí, exacte. No? Que siguis conscient de que t'estàs fent una palla mental i jo crec que això és meravellós. Però més enllà d'això, vull dir, que són professionals. És a dir, quan estàs... No tothom pot ser actor o actriu porno. Vull dir, les persones que ens hem ficat davant de les càmeres ens hem ficat perquè ho podem fer. No? Físicament, mentalment, no? Etcètera, i perquè ens agrada el rotllo. Perquè no ho feu obligats. Obligades. Exacte, no? Perquè a més és una indústria bastant cabrona, aleshores, i a més hi ha un estigma, no? Fora a nivell social, vull dir que i sobretot les persones que portem molts anys estem perquè ho defensem i perquè ho vivim d'una forma no sé com dir-ho personal i que ens motiva, etc. Aleshores, som professionals. I més educació sexual, no? Bueno, clar, és que si... A tots els àmbits, no només a l'educatiu, sinó a nivell familiar o... Vull dir que sense això ja és tonteria el debat perquè... Aquest i de qualsevol tema, això està clar. Passem ara a la pregunta de la convidada anterior. Sí, a veure, la Marta Garriga en el capítol anterior ens va fer una pregunta per la següent convidada, que ets tu, i ens va plantejar aquesta pregunta. Nosaltres et donem l'opció de que responguis a aquesta pregunta o que ens expliquis una confessió teva, el que tu vulguis. La pregunta que ens va fer la Marta Garriga va ser: quin consell t'hagués agradat que t'haguessin donat quan eres verge? I ara tu decideixes si contestes aquesta pregunta o prefereixes explicar-nos una confessió. O les dues coses. No, contestaré la pregunta. Tenint en compte que a mi el concepte verge... La Marta ens ho va dir també després, fora de càmeres. Sí, fora de càmeres ens va dir que el concepte verge no li agradava tampoc, però era perquè m'entengui tothom a dir el faig servir. Vale, doncs anem a dir abans de que jo comencés a tenir relacions amb altres persones. Sí, sisplau. Quin consell? Doncs m'hagués agradat que m'ensenyessin a escoltar el meu cos, no? La importància que és tenir el cervell connectat
amb els òrgans. Amb sí, de veritat, no? I entendre, no? I fer cas a l'instint i entendre quan el teu cos t'està dient no, per aquí no és, i tal, no? I sobretot també, o sigui, això és una cosa. És que, clar, tantes coses m'hagués agradat. És que de cop ara estic com buf. Ara et venen totes de cop. El no buscar agradar a ningú. Hòstia, molt També. important això, Sí. No buscar agradar a ningú, no buscar l'aprovació de ningú, no respectar a tothom, no fer mal a ningú, no molestar a ningú, però mai posant per sobre, no? Mai posant els altres per sobre meu. Sí, sí. I la comoditat dels altres per sobre meu. Superinteressant. Aquest és un molt bon consell. I ara et demanem, sisplau, que formulis una pregunta per als convidats del capítol següent. Que ja pensem que són els convidats. Els convidats, sí, n'hi haurà més d'un. O una o un. Difícil, mare meva. Olin, quina pressió. Per favor, ara aquí tothom... No, o simplement alguna pregunta que tu li faries a qualsevol persona si haguessis ara com nosaltres, no? Que hem vingut a parlar, t'hem convidat per parlar de BDSM o, no sé, alguna pregunta que diguis que faries a la gent, així en general, relacionada amb el BDSM o... Per cert, no hem parlat del tema dominatrix. No n'hem parlat i no ens queda temps. No ens queda temps, ni una miqueta. No. Hauré de tornar. Hauràs de tornar, mira, haurà de tornar. Ostres, estem fent molt hype d'aquest, no? Sí. Ostres. La meva pregunta potser, no sé, aniria com a als llocs, o sigui, als espais o llocs com més peculiars on hagin follat. On han practicat sexe. Doncs l'anotem i els dic, com que seran diversos convidats, segur que tenim diversos. Segur, i segur que superinteressants també. Sí. Doncs, Anneke, moltes gràcies. A vosaltres. Queda pendent. Sempre ens queden temes pendents. A mi sempre me'n queden, no? Potser... Potser encara hem de fer una tercera temporada. Ai, bueno, no ens adelantem, Primer fem aquesta segona. Ens precipitem. Sí, exacte. Anem pel segon capítol. Exacte, sí. Doncs, moltes gràcies. Molt interessant gràcies. el que ens has dit i la veritat jo estava, ja ho he dit, que estava tenia moltes ganes de fer aquest capítol, parlar-ne i crec que has explicat coses que no hi comptava i crec que has posat llum. Com sempre, acabem amb el nostre lema. Aviam si ara ho fem bé, Laura. A veure, sí que l'altre capítol em vaig quedar callada, no sé per què. Carda sense vergonya. Carda en català. Perfecte, doncs moltes gràcies i fins la propera. Adéu. Fins la propera.